Pues con la moció la presenta el Partit Popular, tindràs que la defensa un poquetet i després si vols comentem. Bon dia a tots, gràcies senyor alcalde. Com han pogut comprovar, fa tan sols uns moments hem pogut sentir el so de la sirena, com si aprofitant la celebració d'este ple extraordinari també haguera volgut fer-se present i saludar-nos a tots. Com saben, este ple s'ha convocat a petició del Partit Popular de la Pobla del Duc, ja que després de més de mig any, des de la polèmica decisió del govern municipal de suprimir el toc de la sirena de les 6 del matí, l'única explicació que hem rebut ha sigut un comunicat lamentable en el qual no quedaven clars ni els motius ni les raons d'una decisió de tanta transcendència. I és així, al ple de l'Ajuntament de la Pobla del Duc, on estem representats tots els regidors i tots els grups polítics que vam ser elegits en les eleccions del 2023, on s'han de debatre i decidir assumptes tan rellevants com este. D'això es tracta la democràcia. Vostès han tingut 2 ocasions per a donar explicacions, el ple ordinari de setembre i el ple ordinari de desembre, i desgraciadament han optat pel silenci. Un silenci que, lluny de resoldre el problema, no ha fet més que agreujar-lo. Cal remarcar també que l'alcalde, tot i tindre potestat de convocar este ple de manera voluntària, dins dels primers 15 dies hàbils des de la seva sol·licitud, va decidir esgotar tots els terminis fins que la convocatòria es produïra de manera automàtica, tal com preveu la llei. I no, este ple no havia de celebrar-se necessàriament dins de les dates nadalenques, com s'ha afirmat en algun moment. S'haguera pogut convocar perfectament abans o després del Nadal. Per això avui estem celebrant este ple a les 12 del migdia, una hora clarament inapropiada perquè molts veïns i veïnes puguen acudir i escoltar de primera mà tot allò que avui s'ha de dir així. Però bé, anem als fets. Alguns sostenen que la sirena és una molèstia. Són molt pocs. La gran majoria de veïns i veïnes de la Pobla del Duc la defensem i la sentim amb una estima especial, per un símbol que per a nosaltres és únic. La sirena no és un soroll, és identitat. És part de la nostra història col·lectiva, un fet diferencial que ens singularitza com a poble i que precisament per això hem de preservar i també ajudar a explicar perquè qui no és d'ací pugui comprendre per què és tan important per a nosaltres. En el seu moment és obrir un debat sobre si la persona que havia denunciat la sirena era de fora o havia nascut ací. Al cap i a la fi, això no és la qüestió important. Però sí que resulta com a mínim molest que en un poble amb unes costums i unes tradicions arrelades, algú al que se li han obert les portes i a què se li ha oferit viure entre nosaltres, qüestiona un element patrimonial d'esta magnitud sense entendre el valor i el seu abast. Dit això, cal ser clars. Injustament, molta gent va dirigir l'atenció i la responsabilitat cap a una denúncia veïnal. I no, això no és correcte. La responsabilitat no és de qui es queixa, sinó de qui amb una sola queixa és capaç de suprimir una part del nostre patrimoni, de mutilar la sirena sense cap diàleg, sense cap explicació i sense cap intent de buscar solucions intermèdies. Per aquest motiu, i aprofitant aquesta intervenció, encara que ja ho hem dit en altres ocasions, volem deixar clar que no compartim i més encara condenem fets com els que, segons va afirmar el mateix govern municipal, es van produir, com ara tocar el clàxon d'un vehicle davant del domicili de la persona que presumptament havia denunciat la sirena. Això no és acceptable en cap cas. Insistisc, la responsabilitat és única i exclusivament del govern municipal, perquè constantment a la Pobla els veïns presenten queixes i denúncies que no són ateses. I la pregunta és inevitable. Per què en uns casos hi ha tant de passotisme i en altres com en este tanta premura? És que pot ser al govern socialista de la Pobla del Duc la sirena li importa ben poc o és que personalment els molesta? Miren, el govern de la Pobla del Duc està així perquè així ho va decidir la ciutadania d'acord amb la llei electoral vigent, però també convé fer memòria. En les eleccions municipals del 2023, el Partit Socialista va obtindre menys vots que l'oposició en el seu conjunt. És a dir, Partit Popular i Compromís van sumar més suports populars que el PSOE. El que va passar és que, en ser el partit més votat, encara que no majoritari, va aconseguir més regidors. I aquella mateixa nit electoral, i ho he dit en diverses ocasions, vaig aprofitar per a dirigir-me a l'alcalde i li vaig demanar que esperava un canvi d'actitud. Veníem de molts anys d'un govern opac, poc participatiu, en què regidors de l'oposició no érem tinguts en compte en la presa de decisions.
més enllà del que era estrictament obligatori. Governaven com si l'Ajuntament fora casa seua, com si anaren a estar així tota la vida, i això no és així. Per això, quan l'estiu passat vam detectar que s'havia suprimit el toc de la sirena de les 6 del matí, sense donar cap explicació, sense informar-nos del per què, sense comptar amb nosaltres ni fer-nos partíceps d'una decisió tan rellevant, vam fer les consultes pertinents. Vam comprovar que no es tractava d'un error tècnic ni d'un problema en la maquinària. Davant això, ens vam veure obligats a denunciar públicament aquesta decisió, perquè aquesta és la nostra faena. L'oposició té la responsabilitat de assenyalar les deficiències del govern i també de proposar alternatives. Nosaltres som responsables del que diem i del que afirmem públicament, però no de la reacció posterior que això genera. I en aquest cas, la reacció va ser una indignació molt important entre els veïns i les veïnes de la Pobla del Duc perquè s'havia tocat una part essencial del que som com a poble. I el pitjor de tot va ser intentar ocultar la decisió, fer com si res haguera passat, esperar que la gent no se n'adonara i passar de puntetes sobre l'assunt, però això no va funcionar. En aquell moment, a banda de la denúncia pública, vam iniciar una recollida de signatures. Cal tindre en compte que no és fàcil que una persona posi el seu nom i les seues dades personals en un document. És exposar-se, és posicionar-se. I tot i això, hem sigut capaços de reunir 350 persones que han firmat a favor de la sirena. I estem segurs que haurien sigut moltes més si la iniciativa s'haguera impulsat des de l'Ajuntament amb els seus recursos i les seues infraestructures i no des d'un grup de l'oposició. Pensàvem que en aquestes dues accions, la denúncia pública i la recollida de firmes en si mateixa, seria suficient perquè el govern municipal reaccionara, prenguera alguna decisió, corregirà l'error i donar explicacions. Per això, des del Partit Popular, vam decidir paralitzar la recollida de signatures i donar temps al govern, esperar que prenguera accions per iniciativa pròpia. Però no ha sigut així. Ha passat més de mig any i han confiat que l'assumpte caiguera en l'oblit, que passarà desapercebut i que tot continuarà igual. I això no ho podíem permetre. Els han donat temps, però no carta blanca. Per això, davant de la seva inacció, vam decidir elaborar una proposta concreta, clara i responsable, que girava entorn de diverses idees fonamentals i que és el que avui debatim ací. La primera d'elles és que es torna a programar el toc de la sirena de les 6 del matí tal com s'ha fet tradicionalment. En segon lloc, proposem la creació d'un grup de treball, com una espècie de comitè d'experts, format pel cronista oficial del municipi, historiadors locals, representants municipals i persones de recorreguda trajectòria i coneixement, que s'encarreguen d'iniciar els tràmits i d'elaborar l'expedient necessari per a la seva protecció, per a la protecció de la sirena. En tercer lloc, iniciar formalment aquest expedient amb l'objectiu d'aconseguir la protecció de la sirena com a bé d'interès cultural immaterial. I finalment, per part de l'Ajuntament, impulsar accions de divulgació i posar en valor que expliquen la importància de la sirena, els motius de la seva implantació, el seu significat, testimonis i experiències vinculades a molts moments en què ha estat present en la vida quotidiana de veïns i veïnes de diferents generacions. Això és exactament la proposta que avui votem, ni més ni menys, no n'hi ha cap altra. Pot ser que el govern municipal compartisca algunes parts i altres no, però precisament per això hauríem pogut proposar modificacions concretes, aportar alternatives o enriquir el text, i no ho han fet. A hores d'ara no han presentat cap proposta alternativa. Ara vull referir-me a una altra qüestió que també va ser rellevant en el seu moment. La decisió del regidor Dani Martí de dimitir, segons ell mateixa, arran de la crispació generada per la denúncia de la sirena. Miren, parlar de crispació en la Pobla del Duc en aquest període és, com a mínim, un insult a la intel·ligència col·lectiva. Perquè este poble, per desgràcia, ha viscut episodis molt més greus i molt més lamentables. Quan, per exemple, a l'exalcalde Rafael Calatayud, per decisions polítiques que va prendre, se'l va amenaçar en cremar-li el taller de Castelló, el seu lloc de treball. O quan a l'alcalde Natalio Navarro, després de diverses manifestacions, una d'elles convocades baix de sa casa, es van dur taüts de cartó i se li va cridar consignes com Natalio Cabró tirat pel balcó, incitant directament al seu suïcidi. La Pobla del Duc ha viscut moments molt difícils, moments realment lamentables i en moltes ocasions, per desgràcia, amb el silenci còmplice o fins i tot amb la participació directa de membres del Partit Socialista.
Per tant, no són qui per a donar lliçons sobre crispació, no són qui per a fer-se les víctimes, perquè res del que ha passat ara és comparable amb etapes molt més difícils i molt més fosques que este poble ja ha patit. Després, en referència a les declaracions públiques que va fer l'alcalde Vicent Gomar la setmana passada a la televisió pública en Apunt, en aquestes declaracions es van afirmar diverses qüestions molt concretes. En primer lloc, que existia una denúncia registrada per part d'un veí. En segon lloc, que l'Ajuntament disposava d'informes d'assessors que indicaven que la sirena no s'ajusta a la llei de soroll de la Comunitat Valenciana. I davant d'aquestes afirmacions, des del Partit Popular, van fer el que correspon quan estem en una democràcia, presentar una sol·licitud formal d'informació. Vam demanar accés a la denúncia o denúncies existents, als informes tècnics o jurídics dels quals disposa l'Ajuntament i també a qualsevol expedient que s'haguera pogut iniciar, si és que s'havia iniciat, per a protegir la sirena. A hores d'ara, com ja és habitual en vostès, no se'ns ha facilitat aquesta documentació. El dia, home. No se'ns ha facilitat encara la documentació. És el dia que ho has demanat ahir. És cert que la llei estableix uns terminis. 6 mesos, 6 mesos. Per un assumpte d'aquesta transcendència, senyor Gomar, perfectament s'hauria pogut facilitar la informació amb antelació, en qualsevol moment de 6 mesos. Això no ho vull dir. Sobretot perquè ajudaria a aclarir moltes coses, sobre les quals continuem tenint dubtes raonables i sobre les quals continuem pensant que el govern municipal no està encertat. Perquè així discrepem clarament, senyors del Partit Socialista. Vostès afirmen que els informes dels seus assessors diuen que la sirena és incompatible amb la llei de soroll de la Comunitat Valenciana, però la mateixa llei estableix una franja horària general entre les 10 de la nit i les 8 del matí i al mateix temps preveu excepcions justificades. I és precisament per això que sempre hem defensat que la via correcta no era la supressió del toc, sinó la seva protecció, la màxima protecció que permet la llei, la consideració de la sirena com a bé d'interès cultural immaterial. L'alcalde ha afirmat públicament que el so de la sirena no es pot protegir, que només es pot protegir la màquina, i això no és cert. A la Comunitat Valenciana s'han protegit tocs de campanes, cants tradicionals i manifestacions sonores concretes. Per tant, també es pot protegir un so com este, atenent la seva història, la seva trajectòria i el suport social que té. El que no entenem és per què tiren la tovalla abans de començar. Per què no inicien l'expedient? Per què no activen els tràmits? Per què ni tan sols ho intenten? I encara més, si l'únic toc que realment està en qüestió és el de les 6 del matí, el debat no hauria de ser si sona o no sona la sirena, sinó a quina potència podem fer que sone. Abans de suprimir-lo directament, el que s'hauria d'haver fet és estudiar alternatives. Nosaltres vam consultar amb enginyers i és cert que la màquina actual no permet reduir el volum de la sirena. Però res impedeix instal·lar un segon sistema amb una emissió sonora més suau que s'ajusta als decibelis i a l'horari. És incompatible això amb mantindre la sirena? Nosaltres pensem que no. Pensem que hi ha opcions, que hi ha solucions i que hi ha marge d'actuació. El que fa falta és voluntat política. I això és precisament el que no veiem per part seva. El pitjor de tot, senyors del Partit Socialista, és que no sols han suprimit el toc de la sirena de les 6 del matí, és que també han eliminat el toc de les campanes, dels quarts i de les mitges hores durant la nit. Això tampoc calia explicar-ho? Això tampoc mereixia una informació prèvia a la població? També s'havia de fer d'amagat, sense donar cap explicació? Des de quan està això? Des del mateix moment de la sirena. Això no tinguin res que veure. La sensació que transmeten és molt clara. Governen a col de decisió unilateral, a col de dictat, sense explicar les raons ni els motius de res. I això, senyors del govern, no és una manera democràtica de governar. Això és una forma de governar opaca, poc transparent i profundament equivocada. I això no ho podem permetre ni ara ni mai. Perquè no sols estem així avui exigint que torni la sirena. A partir d'ara també exigirem que tornen a sonar els quarts i les mitges hores durant la nit. I ho fem sobretot per la seva manera inapta de gestionar aquesta situació, per la falta de motivació, per la falta de justificació i per la falta absoluta d'explicacions. Així no es governa un poble, senyor Gomar. Així no es construeix convivència. Així l'únic que aconsegueix és posar el poble en contra del seu govern. I si continuen per aquest camí, exactament això és el que aconseguiran. Ho hem dit en més d'una ocasió i ho tornem a repetir. Això no és un debat entre el Partit Popular i el Partit Socialista. Això és un debat entre fer les coses bé o fer-les malament. És un debat entre la ciutadania i el govern. Perquè avui no estem parlant només d'una sirena, avui parlem de patrimoni sonor, de patrimoni,
de la història dels nostres iaios, dels nostres pares i de nosaltres mateixos. Parlem de vivències, de records d'infantesa, de moments bons i també de moments difícils, tots ells vinculats a un element que forma part de la vida quotidiana del nostre poble durant generacions. Avui parlem de patrimoni, senyors i senyores. El problema és que s'han oblidat del patrimoni de la Pobla del Duc, perquè encara que avui parlem de la Sirena, hi ha molts altres elements patrimonials del nostre poble que este govern està desatenent, que no està cuidant i que no està protegint. I si continuem així, també correm el risc de que s'acaben perdent. Per a vostès sembla que el patrimoni siga només un decorat, però el patrimoni és molt més que això. El patrimoni és memòria, és història, és el que ens connecta en el passat, que ens ajuda a saber d'on venim i que ens permet valorar i cuidar l'herència que ens han donat. Una herència que no és nostra, que ens ha sigut confiada, una herència que tenim l'obligació de preservar i de transmetre, i una herència que, com la Sirena, avui no estem sent capaços de protegir com mereix. I per aquest mateix motiu, avui es torna a fer la mateixa pregunta que els vaig fer fa 2 anys i mig. Van a canviar d'actitud, senyors del Partit Socialista? Encara estan a temps de recapacitar, estan a temps de corregir la manera de fer les coses, estan a temps de governar bé. Des del Partit Popular els donem avui l'oportunitat de fer-ho, l'oportunitat de donar suport a aquesta proposta, d'estudiar totes les vies legals possibles, d'aportar tota la documentació amb llums i taquígrafs i de fer una gestió política digna, transparent i responsable d'aquest conflicte, d'esta realitat, d'aquest problema que vostès han provocat de manera conscient. Per això mateix, avui els animem a votar a favor de la proposta de retornar el toc de la sirena del 6 del matí, de constituir un grup de treball amb criteris tècnics, històrics i patrimonials, d'iniciar els tràmits per a la seva protecció legal i la proposta de posar en valor el nostre patrimoni sonor amb informació i divulgació cap a la ciutadania. No es demanem cap heroïcitat, no es demanem cap gest extraordinari, es demanem simplement que governen com cal, que escolten al poble, que respecten la seva història, que deixen de prendre decisions d'esquena a la gent. La Sirena no és un problema, el problema és com vostès han gestionat aquesta situació. Encara estan a temps de rectificar, depèn exclusivament de vostès. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Compromís, ¿vas a comentar algo? Bueno, bon migdia a tots i a totes. És un gust veure el Saló de Plens ple. Compromís, en primer lloc, vol manifestar que este plenari posa de manifest les carències democràtiques del govern municipal per 2 motius. Primer, per prendre la decisió sense consultar ni informar l'oposició de la mesura de llevar el toc de la sirena de les 6 del matí. Una decisió que afecta a un bé patrimonial de tot el poble i, per tant, per cortesia i per valors democràtics, s'havia d'haver comptat amb la nostra opinió. Per segon, la negativa de l'alcalde a convocar este ple dona a entendre que ha sigut per compliment de la legalitat, un poc de talant democràtic també. La sirena, com tots sabem, és un bé immaterial que forma part de la nostra memòria històrica. No cal justificar ací i ara els motius de l'existència de la sirena i com han anat passant de generació en generació. De sobre, ho sabem tots els que estem ací presents. No hauria sigut més fàcil, senyor alcalde, i més democràtic, que tots els representants del poble, ací presents, hagueren participat d'un intercanvi d'idees i propostes per evitar el que ha passat. Per què no ha fet vostè una consulta popular a través de la Pobla Participa? És que a cas no li interessava fer-la? Des de Compromís no som partidaris de llevar la sirena de les 6 del matí, sense explorar totes i cadascuna de les possibilitats i solucions legals que tinguem a l'abast. El poble, els nostres avantpassats, es mereixen que lluitem per això. No oblidem que la sirena no té color polític, ni representa res de tots els comentaris negatius i personals que s'han fet. Per respecte a les tradicions que hem heretat dels nostres avantpassats i que volem que continuen amb les pròximes generacions de poblans i poblanes, des del grup de Compromís votarem sí a les propostes de la moció que presenta el Partit Popular en defensa de la sirena.
Bueno, moltes gràcies a tots per les paraules. Evidentment, la sirena tots entenguem que és un bé patrimonial, un bé que tots estem d'acord que hi ha que mantindre, i la postura de l'Ajuntament de la Pobla és mantindre aquest bé. Respecte a la moció que presenta el Partit Popular i respecte al tema de la convocatòria d'este plenari, la pregunta és per què es convoca este plenari avui i a aquestes hores. Este plenari es convoca avui i a aquestes hores perquè no se'n va poder convocar en Nadal, perquè els senyors del Partit Popular van presentar estratègicament la moció per a que es presentara, perquè el ple no es fera en Nadal. Es va comentar en el seu dia, i vaig preguntar al secretari que hi hauria que fer el pleno en enero. I em va dir que en enero, si fa el pleno, n'hi ha que fer-lo el dia avui a les 12 del matí. És així el secretari? O sigui, el marca el dia i l'hora, no la marca l'alcalde. Per la qual este ple extraordinari se fa a aquestes hores per imperatiu legal, a l'hora i el dia. El que resulta sorprenent és que quan la llei obliga a convocar un ple, alguns exigeixen que s'hi compliment sense matisos, n'hi ha que fer-lo sí o sí, però quan parlem de la normativa del soroll, quan parlem de la llei, aquesta mateixa exigència no existeix. Així estem parlant, no estem parlant de perdre la sirena, estem parlant d'intentar no perdre els tots que tinguem. Estem parlant de normativa, estem parlant de lleis. I la llei, si no recorde mal, estem parlant d'una llei aprovada pel Partit Popular, de la llei de sorolls, que diu clarament, i després diu clarament que des de les 10 de la nit fins a les 7 del matí, no es poden fer sorolls. Això diu la normativa o no diu la normativa? O l'alcalde diu una altra cosa? Això no ho fa referència a ningú de tots, a aquesta normativa. Entonces, la normativa també parla molt bé, i aquest Ajuntament també té una ordenança aprovada pel Partit Popular, també, de tema de sorolls, que no fa ninguna referència a la sirena, no fa ninguna excepció. Perquè la llei de sorolls de la Comunitat Valenciana fa excepcions, però no fa excepcions respecte de l'horari. Això una. Després, nosaltres com a Ajuntament, la nostra faena és complir la llei. Davant d'aquesta denúncia, d'aquesta possible denúncia, que no va ser una denúncia, és la possible denúncia, que ja es va explicar molt bé en el comunicat que van fer, per evitar denúncia tant del tema horari com del tema de decibelis durant el dia. Entonces, en aquest moment, nosaltres vam decidir demanar informes, els informes els tinguem, i a partir d'ahir van decidir llevar la sirena de les 6 del matí. Entonces, en esta moció lo que s'està fent és anar en contra de la llei, una llei que va aprovar el Partit Popular, una ordenança municipal aprovada pel Partit Popular. Jo no ho entenc. L'alcalde no té ningú interès en llevar la sirena de les 6. El que sí que té interès és que el resto se mantinguen. Evidentment, la sirena és un bé patrimonial, evidentment. En la mateixa moció, vosaltres digueu, el Partit Popular diu en la moció que és un mecanisme funcional que en el seu moment servia per a marcar les hores de treball agrícola. En una època en què les jornades s'organitzaven col·lectivament. Anunciava l'inici i el final de la jornada laboral. I en el pas del temps va convertir en una tradició del nostre poble. Efectivament. El que hi ha que analitzar és el que vol dir col·lectivament en aquesta època. Aquesta descripció és correctament històrica i cultural, però no pot deslligar-se de la normativa legal que tinguem ara mateixa. La llei 7/2022 no hi ha ninguna excepció que permetisca emissions acústiques des de les 10 fins a les 8 del matí. No n'hi ha ninguna. De fet, que jo sàpiga, en Espanya no hi ha ninguna senyal sonora que són a aquestes hores. Ninguna. Respecte als exemples que fica el Partit Popular. A veure, fica un exemple que me fa molta, no sé, lo de Logroño, bàsicament d'ahir d'on copieu aquesta moció, no? El passeig de l'Espolón de Logroño, que l'Ajuntament va comprar fa un parell d'anys, i hi ha una sirena que, per cert, sona igual que la nostra, és el mateix, però, clar, hi ha un detall que no digueu en la moció, que són a les 12 del matí, no són a les 6 del matí.
Després, respecte, comparar els campaners d'Albaida en la Pobla, en la ciutat de la Pobla, me pareix un poc arriesgat, perquè els campaners d'Albaida, com sabeu perfectament, és un grup de gent que treballa tot l'any, que és una associació, i les campanes toquen d'una manera estructurada i marcar uns dies determinats, a unes hores determinades i unes festes determinades. No toquen tot l'any al albedrío, això no ho fan. Entonces, simplement, comparar això em pareix un poquet estrany, no? Ell té una programació, torno a repetir, una associació estructurada, està reconegut com a patrimoni immaterial de la humanitat, perquè jo recordo aquest moment que farà un parell d'anys o 3, no recordo mal, i no toquen contínuament. I després fiquem l'exemple de València. En València, efectivament, hi ha 3 sirenes protegides. 3. Està protegit l'aparato, però sonen en València? No sona ninguna. Per què no? Podrien sonar a les 12, podrien sonar a les 3, a les 4, a les 6 del matí. Per què no sonen? Doncs perquè incompleixen la normativa acústica. I això és una llei que està per damunt de la patrimonial. Respecte al tema de la presa de decisions. Home, jo sincerament, Òscar, t'ho dic sincerament, i torno a repetir-te-ho, després de 6 mesos que em demanes ahir la documentació o els informes, ahir, o després d'ahir, no recordo quan va ser, jo estava fora, però vaig veure, dic, no sé, nosaltres tinguem informes dels nostres arquitectes, que després comentarem. Després del comunicat, evidentment, ja va fer un comunicat en el seu moment i nosaltres, en principi, considerem que aquest comunicat era molt clara. Era molt clara. Respecte al tema de la denúncia, clar, evidentment, dius, no, és que està mal que s'acosi la gent. Hosti, que després ahir ho heu enviat a puntes a casa, A veure. I com sap aquesta persona la direcció? Vull dir, no ho sap, va. No, vale, perfecte. Després, respecte al tema de les recollides de signatures, m'hi pareix molt bé. Esteu dient que no és un tema polític, és un tema que ens afecta a tots i tal, però les signatures les fa el Partit Popular. 350 signatures, i jo les revisaria, perquè n'hi ha algunes que estan duplicades, ja t'ho comento ja. N'hi ha algunes duplicades, incluïda la teua, incluïda la teua, que està en 2 puestos, en la part més informàtica i origina i la part normal. Evidentment, nosaltres lucharem perquè la xilena no se perga de ninguna de les maneres. Però que sí que queden clar i que aquí serà clar és que hi ha 2 coses que tinguem que tindre molt clares. Una cosa és la protecció de la sirena com a tal, com l'aparato, que jo vaig moltes voltes, i de fet la sirena està enquadrada dins d'un bé de rellevància local, que és la Iglesia. La Iglesia és un bé de rellevància local. Això vol dir que tot el que està dins la Iglesia és un bé de rellevància local, tot. Evidentment, podem agarrar la sirena i tratar-la diferent d'altres elements de la Iglesia. Podem fer-ho. Però diran altres que també hi ha altres elements que també hi ha que protegir, especialment protegits. Podem fer-ho. I treballem en això. De fet, tinguem el catàleg de proteccions. En el catàleg de proteccions està la Iglesia, amb la qual cosa, a tots els efectes, el que és l'aparato de la sirena està protegit. Després, clar, evidentment, forçar un ajuntament a anar en contra de les normatives és complicat. Jo inclús he preguntat que no sé si el plenari és suficient, si el plenari pot aplegar a la conclusió d'obligar a un alcalde a anar en contra de la normativa. Jo entenc que no. No, sí, el que està dient és aplicar la sirena de les 6 i després incompleix la llei. Està dient això. Però bé, seguim. Informes tècnics, perquè la gent s'entere. Perquè pareix que no... A mi quan me pregunten, jo este informe el dono, que no tinc ningú problema. Quan me pregunten, 6 mesos. Si no pregunten, no tinc per què dir res. Home, si no pregunten, no tinc per què dir res. Perquè hi ha molts temes que hi ha que fer així. Informe tècnic del arquitecto colegiado
Tirso José Ávila Aguilera, que és el que està portant ara mateixa la Casa d'Esferrer, tota la fomenta. Lo que diu ells, més o menys. Voy a hacer un resumen. Se puede entender como parte del campanario y este conjunto patrimonial no ocurre lo mismo con el sonido y la programación de este. Por tanto, se ha de diferenciar entre la sirena como objeto a proteger y el sonido que produce. Este último no tiene carácter de bien de interés inmaterial reconocido en la actualidad, por lo que su uso no se encuentra amparado por ninguna figura de protección, evidentemente. ¿Vale? Pero distinguís lo que es el sonido de lo que es el aparato. ¿Vale? Diu, evitar la contaminación acústica y causar molestias a la población en los horarios de madrugada y noche, haciendo compatible de esta sencilla manera un elemento patrimonial inmaterial como el sonido de la sirena o replicar de campanas. Lo que está diciendo, hay que buscar un punto de acuerdo entre el sonido y la normativa. ¿Vale? Su protección debe coexistir con el derecho al descanso mediante criterios de proporcionalidad y horarios razonables. Això és l'informe de Tirso. Segon informe, és públic. Este segon informe és una consulta que van fer el secretari, van fer a Es Público, on parla de diferents sentències en Astúries, en Andalusia, en el País Basc, en Navarra, en Castilla y León, per temes similars a este. Similars, campanes, relonges, sirenes. Y les conclusiones lo que diuen es, primera, no es jurídicamente posible mantener un toque sonoro de la sirena municipal a las 6 de la mañana, si con ello se exceden los niveles sonoros permitidos. Segunda, algunas sabiendas de que se trata de una conservación de una tradición con origen en los años 50, para marcar los horarios de trabajo de los agricultores, emitiendo toques sonoros a las 6, a las 12, a las 3 y a las 8, no puede sostenerse la fuente de emisión de ruido, basada en la tradición consolidada, hábito social, uso histórico, si con ello se vulneran los valores establecidos en la normativa autonómica y estatal en materia de contaminación acústica. Y tampoco puede exhibirse el carácter de servicio público esencial, pues dice la jurisprudencia en relación a las campanas del reloj, lo que en su día era necesario dejar líos. Tercera, tampoco se soslaya la obligación de adoptar medidas correctoras si se declara la sirena como bien de relevancia local, en la categoría de bien de interés cultural inmaterial. Cuarto, la modulación o flexibilización puede encontrarse en el caso de horarios diurnos. En horario diurno se puede hablar. ¿Vale? Y quinto, en cuanto a la eventual resolución o modificación de horarios, no tiene por qué requerir de una ordenanza, siendo suficiente una resolución de alcaldía, como dictan los tribunales y en el órgano competente, que es el órgano competente para ello. ¿Vale? Está diciendo así lo que están comentando antes, diferencia lo que es la sirena del aparato de la sirena. ¿Vale? Y la normativa autonómica en ese aspecto es prou clara. Después, lo que estaba comentando, la sirena está inclosa dins d'un bé de rellevància local, que és la iglesia. I tots els seus elements, tots. És de fora i és de dins. ¿Vale? Entonces, jo no sé si vol, el que estan comentant, si vols, no sé, vols que llegim un poquet, perquè això no és la primera volta que passa. Vull dir, ja des dels anys 60 va haver, en el llibre d'Abel Soler, està molt clar el que va ser. Ell va fer la seva valoració. Si vulgueu, vols llegir-la? El que diu Abel Soler en el llibre de la Pobla del Duc de l'any 1999, que ja se parla d'aquest tema. Si vols, Vicent, ho llegiré. Sí, ho llegiré. Això és el llibre que va escriure en l'any Abel Soler, que era una encomanda de l'Ajuntament de Turno, i diu en la pàgina 475, diu: la esmentada sirena és activada des d'aquell moment i fins als nostres dies per un mecanisme automàtic, i qui l'anuncia, de manera estrident i decibèlica, les 6 hores de l'alba, les 12 de migdia i les 3 de la tarda, a les 6 i a les 8 de la vesprada, segons que siga l'hivern o l'estiu. Davant d'aquell fonament inesperat, el sorprès visitant
i m'acusa d'haver-ho patit, no sap ben bé què fer, si demanar a ons el refugi antinuclear més pròxim, ficar-se davall de la taula del menjador o abandonar la nau per la banda de l'estribor, o vaquejar-se directament de risa per a contrapuntar l'efecte d'aquell costum tan inoportú i psicològicament perniciós. Quines idees de bomber, Mare de Déu Santíssima. Cal afegir, com vulga que siga la nostra opinió, que als treballadors de la terra i als altres naturals els ve de perles aquest, diguem, despertador col·lectivista, amb vistes d'organitzar-se la jornada laboral. Un regulador mecànic que ni pensat pels promotors dels falsanteris i altres granges futuristes de novel·la d'Asimov i que detlata el conservatorisme rural de la vila, enyoradissa per als temps dels monjos i pagesos i a que les hores passaven lentíssimes i esplaïdes, maitines, tèrcia, sexta i nona. Tal això està molt bé, però anem a veure. On aneu a comparar la càlida i rítmica percussió de repic de campanes amb l'enervant insolència acústica d'una sirena industrial? La sirena de l'Apol·lo al Duc, incordiant, esterilitzant i ultraliana, revela un poc el gust o mala ombra ecològica dels regidors del 52 i de la dels actuals governants locals, també per mantindre-la. Conste, i tot això, que no és la primera opinió que trobareu escrita al respecte. Ja en l'any 1967, el cronista de la vila i prolingüista del llibre que ara llegim ho expressava d'una manera molt acurada i literària, un tant nostàlgic d'aquella arcada rural i vall de Baidina que, segons interpretava ell, havia sigut la Pobla abans del 52. No hace mucho tiempo la vieja campanita de la torre revoloteaba alegre al nacer la mañana o al iniciarse la tarde laboral. El pueblo despertaba de las casas abriéndose los portales. Surgían los labradores con las malas uncidas a los arados y desafiando el frío intenso o el calor agobiador. Caminaban hacia los campos. Hoy la romántica campanita, con poca fortuna, ha sido sustituida por una fuerte sirena, brusca, antipática y despertadora. Aquella parecía que dulcemente invitaba al trabajo, que alentaba al mismo, que lo rogaba. Esta parece que su voz imperativa que lo exige, que lo ordena. Això està en la pàgina 475 del llibre que va escriure, que tots els poblans el tindran, l'escriptor... Bueno, gràcies, Vicent. De totes formes, he volgut... Estem comentant de llegir aquest pàrraf per evitar llegir la certa de comentaris i, com es diu, opinions en les xarxes que, sincerament, també vull denunciar, perquè n'hi ha gent que està opinant que no són d'ací, evidentment, i opina coses autèntiques barbaritats. I això també tenen que evitar-ho. De totes formes, nosaltres, com a Ajuntament, en aquest moment, el que hem de fer és, evidentment, votar en contra d'esta moció, però, vista la situació actual, l'ambient, no sé, la crispació, aquí diu així, el que sí que hem de proposar és la creació d'una comissió local del soroll, on estiguem tots participem tots, i on tratem tots els temes relacionats amb el tema del soroll, bàsicament. Entonces, jo crec que és la millor solució, on ahir veurem les normatives, veurem les conclusions, i aquesta comissió traurà uns informes que en principi tenen que portar-se després a plenari o a l'activitat que siga, però serà el millor, perquè és que no... I ahir se trataran altres temes, bàsicament. És a dir, este serà el primer tema, se ficaran damunt la taula tots els informes, les opinions, i bàsicament se tratarà ahir. Evidentment, al final de tot això, una cosa vull deixar clara, al final de tot això,
la normativa és la que és i tenen que aplicar-la. I ja t'he dit que ningú plenari va anar a mandar-li a l'alcalde que va ser en contra de la normativa. Evidentment, els informes poden ser... O sigui, els informes són els informes i la normativa. I torno a repetir, normativa aprovada pel Partit Popular tant a nivell autonòmic com a nivell local. Si se planteja en la comissió el modificar l'ordenança local de ruïdo, doncs se modificarà. Evidentment, l'ordenança autonòmica no la podem modificar. I aquesta és la postura nostra en aquest moment. Moltes gràcies. Vull fer un incís jo. Ja que Òscar ha parlat, el Partit Popular ha parlat de la manera de governar el Partit Socialista, jo volia, perquè no ho anomena jo, ho ha anomenat ell, és que he citat la paraula molt bé. Així, en l'època de Rafael Calatayud, no crec que es fera es va demanar el pareixer al poble quan havia tombat el campanar i la iglesieta del convent. Te rius, I que graciós eres, Tu vas demanar pareixers, no? Sin embargo, la gent, això sí que era una cosa que era greu, perquè quan es parla de cultura o de patrimoni, què millor patrimoni que el convent? I tu vas decidir tombar-lo i fer... Senyor alcalde, jo demanaria que no es dirigirem directament al públic perquè el diàleg no és entre el públic i nosaltres. Pot fer menció a l'exalcalde Rafael Calatayud, però no li diga tu que està ahí sentat. És de molt mal gust, això. El mal gust és el que t'interessa, és mal gust, i el que no t'interessa, no. Vicent, tu saps en quin estat estava el convent en aquells anys? Jo sí que... Perdoneu tots, millor que tu. No sé la veritat, i eres veí. I eres veí. Millor que tu. Espera, no estem parlant del convent ni de fa 20 anys, estem parlant d'avui, ¿vale? No, després si vols parlem el que vulguis, no? Perquè entrem en una dinàmica que no és així. Però és que este pleno no estem parlant d'això. Bueno, comenta el que vulguis, però comenta el que vulguis, però ja t'he dit. Va, perfecte. Este senyor que ha fet aquesta mitja explicació no sap el que està parlant. Ens espera bé que ho torni a dir un record. Perfecte, molt bé, moltes gràcies. De totes formes, este ple no torno a repetir que estem parlant del tema de la sirena i la situació actual de la sirena. Perfecte. Un comentari més i... Sí. S'han comentat moltes coses en la intervenció i m'agradaria intentar contestar totes elles, encara que són moltes. La primera d'elles és que s'ha afirmat així que el Partit Popular volem que es vote una proposta en contra de la llei, i això no és cert. La proposta, la moció que presentem avui, en el seu punt 5è, diu explícitament recuperar el toc de la sirena de les 6 del matí una vegada iniciat l'expedient de protecció, adoptant les mesures necessàries per garantir el seu encaix jurídic i tècnic en la normativa de contaminació acústica. Volem que sigui compatible, no que se faci una il·legalitat, sinó que se compatibilitzi la sirena i la llei, que se pot. Referint-se a la llei... Perdona. Se pot. Estan afirmant una cosa... Sí, vaig a fer referència a la llei autonòmica. M'agradaria sentir-la. La llei autonòmica a la que vostè ha fet referència sobre la normativa del soroll. En la disposició addicional primera, en situacions especials, diu lo següent. La autoridad competente, tanto local como la autonómica, por razón de la materia a la cual pertenezca la fuente generadora del ruido o vibraciones y otorgue las autorizaciones pertinentes para la celebración de situaciones especiales referidas al presente, podrá eximir con carácter temporal el cumplimiento de los niveles de perturbación máximos fijados en la presente ley en determinados actos de carácter oficial, cultural, festivo, religioso y otros análogos. En estos últimos... Bueno... o en la sirena, que és un element, que és una situació especial, cultural, temporal, 15 segons cada... Sí, temporal, clar que temporal. La normativa, per a mi, és interpretable. És a dir, no queda tan tajant que estiga contradient-se una cosa en l'altra. Quantes n'hi ha en Espanya? Pues serem l'únic poble d'Espanya que tinga aquesta sirena per voluntat popular. Per voluntat popular. I en compliment de la llei, compatibilitzant les dues coses. Per què no podem ser els únics? Pot ser que sí, va. Ho decidisca la gent. Després, en referència a la protecció de la sirena, jo li faria una pregunta. Vostès han iniciat els tràmits
en els 6 mesos que han passat per a protegir la sirena, Te ho torno a repetir. els han iniciat. Te ho torno a repetir. Ho han fet. No sigues Estic preguntant una cosa específica, Vicent. T'ha contestat antes. És dir, vas a igual... O sigui, ara mateixa la protecció és la Iglesia, en tots els seus elements. Jo pregunto... Anem a distingir els elements de l'Església? Anem a distingir la sirena. Anem a distingir la sirena per començar. Anem a distingir la sirena. La comissió, iniciem tot el que tinguem que iniciar i veiem el que pugui ser. I a més... Però, ojito en això, A més, jo avise. com vostè ha dit, és per protegir l'element mecànic i el so. Poden estar les dues coses protegides. El so no és protegible. És clar que és protegible. El so és il·legal de 10 a 6. Però és protegible el so. El de les 12, el de les 3 i el de les 6 tampoc és protegible? No, com un sonido... Com que no? És un bé d'interès cultural immaterial. Això on t'ho has I això... És que estem decidits... Però això... No inventes, és que no pots inventar. Això es pot tramitar, es pot sol·licitar. Es pot sol·licitar a la Tu pots conselleria... sol·licitar que anem a la lluna, però si és que... compleixes la teua mateixa normativa, com vas a sol·licitar que... Però anem a veure. Vostè diu que l'únic to que igual no es pot protegir és el de les 6 del matí. Jo estic dient que estem treballant per evitar... Però han iniciat el procediment? Per evitar perdre el de les 12, el de les 3 i el de les 6. Han iniciat el procediment de protecció? No. Ni ho faran? Torno a repetir-te. És que, torno a repetir-te que ara mateixa l'aparato és... Però volem protegir el so, volem protegir el so. Però com vols protegir una cosa que és il·legal? No és il·legal, no és il·legal. Bueno, vostè diu que és il·legal de les 6 del matí, però de les 12, de les 3 i de les 6 de la vesprà no seran il·legals. Anem a iniciar el procediment, inicia el procediment. Anem a intentar-ho. Claro, per això han creat aquesta comissió. La comissió no està creada a hores d'ara, no ens han convocat. Si la vols la fiquem, si no vols la fiquem. La qüestió és que... Estic muntant una història que jo no sé. No, una història no. Vols una comissió que faci això, que intente fer aquest procediment, que intente... Però encara no s'ha fet. Després de mig any en què estem així, no? Tenim que esperar-se que el PP forçarà un pleno perquè parlem d'això i proposem això. Menys mal. No, clar que acaba sent polític quan vostès no traten el tema amb normalitat. Tens raó. Tenim que al final dir alguna cosa al respecte. Sí, vale. Bé, o sigui, la sirena es pot protegir com a això, anem a intentar-ho. Anem a intentar-ho. No, jo estic proposant que s'inicien els tràmits. Jo no puc assegurar que aquesta protecció siga finalment possible o no. Estic proposant que s'inicien els tràmits per protegir-la i que tinga el major respaldo legal possible que ens doni la garantia de que si algú ho denuncia, que no estiga en perill. Jo crec que seria el més convenient, però bé, vostès no ho han iniciat encara. És que no sé tu a on t'assessores. Vull dir, estàs així tirant brindis al sol. O sigui, torno a repetir-te. Home, doncs no hem fet les consultes pertinents. Brindis al sol. En tècnics de conselleria... Brindis al sol. Estàs quedant de categoria per no plegar a cada puesto. Estic dient que s'inicien els tràmits, que s'intente, que ho intentem. I aquests tràmits, la sirena ja és bé de l'audiència local... Però no bé d'interès cultural i material. I tu vols protegir el so de les 6 del matí. El resto dona igual. Tots. Però entonces lo que hi ha que pelear és per els altres. Per els altres hi ha que pelear on tens marge. No per de les 6. Per de les 6 no pots pelear. Per tots. El no te'ls pots pelear-ho. No li peguis moltes voltes. Estan incomplint la teua llei. És que és increïble, això. Tu incompleixes la teua llei que has aprovat tu, estan incomplint-la. Aprovat jo no he aprovat. Però entonces anem a fer una cosa. Anem a proposar l'autonomia que modifiqui aquesta llei i que fiqui una exempció... Doncs anem a proposar-ho. És a dir, la Pobla del Duc sol·licita una exempció especial per això. Fem una declaració institucional al respecte. Jo no vaig a fer una declaració institucional en contra de la normativa. No és que no és en contra, és una petició, se pot demanar. Estàs pegant les voltes a algo que és impossible. Altra qüestió, que he fet menció antes en la intervenció. Si la sirena de les 6 del matí incomplís la llei, és per l'horari i és per els decibelis. No cabria la possibilitat de que la sirena de les 6 del matí, a través d'un altre aparato, sonara més fluixeta i que s'ajustara a la normativa? S'ha explorat aquesta possibilitat? Entonces, la teva funció... És una funció cultural, no és una funció... No es pot, tampoc, explorar aquesta possibilitat. Tu mateix has dit que és un aparato que no es pot mesurar, no es pot canviar, hi ha que ficar-ne un altre per poder que faci el sonido. Doncs és que la gent vol mantindre aquest toc. Ara és el mòbil, te'l fiques. La gent vol mantindre aquest toc. Fem lo possible perquè se mantinga aquest toc, no? Nosaltres el que estem és proposant... Una sirena toque ben espaet perquè la gent que aquí és de la plaça. Sí. Hòstia, ara.
Per l'amor de Déu, Però si volem mantenir el toc i que complisca la normativa al 100% i que no hi hagi ningún problema... Toca un poquet, no? Toca un poquet i mantenir el toc. Claro, antes de llevarlo... Entonces a las 7 del matí la baixem un poquetet, fiquem algo paregut ahí i ja està. És que li pareix una broma, això. A lo millor parla la mateixa en Rosari que ho fas demà. O sigui, antes que llevar-ho, no és preferible això. Òscar, és que jo crec que la salut va per davant de tot. Claro. N'hi ha vegades que a lo millor hi ha que mirar per què s'ha llevat a aquesta hora. Però sols afecta la salut això, no? És que jo, claro... Bueno, va. Jo volia fer una qüestió a el que ha dit ella, que el soroll és la salut per davant de tot, però en quin sentit? Perquè jo veig que en tots no. En tots no, o s'intenta. Pues espere que se pugui intentar, ¿vale? Ho veurem. S'intenta i es busca solució conforme va buscar. Pues ho veurem, però això no és la solució. La solució és no anar-se'n de casa. Bueno, ja estem anant... A veure, torno a repetir, insistint en això que estàs dient, Davínia, torno a repetir-te que el millor és l'opció que de muntar una comissió i, a veure, cosa a cosa, expedient a expedient, problema a problema, quines solucions té. Vale, em pareix perfecte. Ja està, és que és el que estem comentant, i una cosa, i consensuar, i parlar, i en assessors. Jo li contesto és dir, perquè estem parlant de la Serena, però hi ha més, ara que ho has dit, hi ha moltes més coses per ahir en marxa. Hi ha gent que té problemes en sa casa, de tema de sorolls, i entonces aquesta comissió podria ajudar a solucionar tots aquests problemes. I de manera consensuada. Jo estic conforme en que es faci això, però jo li he contestat en aquest cas perquè com vaig citar la conversació... Vale, gràcies. Sí, jo és que no havia acabat, com Damià volia fer l'incís, però no havia acabat encara de fer menció a altres coses que s'han dit en la seva intervenció. Per exemple, una de les qüestions a la que han fet referència és s'ha acusat així que nosaltres hem enviat a punt a la casa de la persona que ha denunciat. N'hi ha que dir que això és totalment fals. Per a començar, a punt va vindre després de que hiciera publicar la notícia en altres mitjans de comunicació i va considerar que era rellevant donar difusió a aquesta notícia i va acabar. Jo personalment no sé qui és la persona que s'ha queixat perquè no ha tingut accés ni a la instància, ni a la denúncia, ni a res al respecte. Sé rumors que s'han dit, però no puc confirmar que siga aquesta persona ni aquesta família. I entre altres coses, el problema no està en qui es queixa, està en qui fa cas sols a una queixa. És el que ja he fet menció antes. Entonces, no s'acusa d'això. Després, les opinions en redes socials. Claro, això ha tingut una transcendència a nivell autonòmic i la gent no entén perquè tenim aquest preci per la sirena. Per això, una de les peticions que fem en la moció és que l'Ajuntament expliqui i fiqui en valor per què la sirena és important per a la gent de la Pobla del Duc. Perquè alguns han fet comentaris molt inapropiats com si així no estigueren bé. Pues sí que estem bé i sabem el que volem i sabem el que ens fa únics. No, però és que com mai s'ha fet aquesta faena de divulgació de lo que és la sirena, la gent, salvo els pobles veïns, no entenen per què és important per a nosaltres. Però és que hi ha gent que té experiències vinculades a la sirena. Una veïna feia un comentari, per exemple, pareix una tonteria, no? Tornàvem de festa i a les 6 del matí sonava la sirena i sabien que era hora de tornar a casa. O, per exemple, estàs a les 3 del migdia i estàs en casa i sona la sirena i eres conscient de l'hora que és. Per la gent de la Pobla té rellevància aquest toc. O a les 6 del matí quan se'ls ha a treballar alguns. No tots. Per tant, és important que l'Ajuntament faci una feina de difusió, de conscienciació, de portes pa que fora. Arribarà on arribarà, està clar, no? Però és important perquè la gent pensa que això és un destrellat. Doncs no ho és. Per nosaltres no ho és. Això és una de les coses que s'ha dit, no? Els comentaris en xarxes socials. Nosaltres estem treballant perquè no, torno a repetir-te, si el tema diu que a la promoció podria estar estem d'acord, vull dir, el tema és intentar no perdre el resto. Claro, evidentment, per això demanem... Tindré alguna cosa per oferir. Per això demanem protegir. Després, respecte a les firmes que s'han arreplegat, s'ha fet la menció de que hi ha firmes repetides. La meva estarà repetida perquè com soc la persona que crea el formulari virtual perquè pugui firmar el resto de gent, la meva firma té que estar ahí obligatòriament, però jo havia firmat en paper, serà l'única que estiga repetida. Doncs facin el càlcul, recalculen totes i vegin quantes n'hi ha en total, però és que en serien moltes més. Si això hagués sigut una consulta popular o hagués sigut una recollida oficial de firmes, no en serien 350, en serien, no puc dir el número, però serien moltíssimes més. Òscar, ho torno a repetir. Tu pots fer... No sé si el missatge... Tu pots fer que la gent firme
que està d'acord en donar la sirena de les 6. Per calcular l'apoyo social que té. Jo torno a repetir que jo com a alcalde, com a persona, no tinc ningú interès en llevar ninguna sirena. Però ho ha fet, però ho ha fet. Però jo tinc que aplicar la normativa i la llei que ho aproveu vosaltres. Ja li Entonces, dic que vull dir, ahí no n'hi ha res personal. ¿Vale? Evidentment, la gent per agarrar unes firmes té que estar molt ben informada. I torno a repetir, perquè tothom ho sàpiga, n'hi ha que distingir molt bé el que és la sirena del sonido de la sirena. Torno a repetir que la sirena a les 6 del matí no compleix la normativa autonòmica ni l'autonomia local, que hi ha una denúncia, que pot anar a més. N'hi ha una denúncia? Hi ha una denúncia, una predenúncia, una o és una amenaça verbal? Un llistat d'informes jurídics, sanitaris... Però no hi ha una denúncia, vostè ha dit antes que no hi ha una denúncia, ho ha dit antes. Ho ha dit antes, hi ha una denúncia prèvia. Per dir-ho així, denúncia prèvia, antes de... Una amenaça, una advertència. Una info... O sea, sí, vale, un document. Sí, és un document registrat. És que no hem tingut accés a això. Torno a repetir-te, si és que ho fas d'haver assegut després de 6 mesos, fins de llegar a aquest document i voler comentar-lo, no muntar això, però és igual. Però és que, clar, torno a repetir, així no és el tema de la sirena, el tema és el fer este tipus de números, ¿vale? Entonces, torno a repetir, distingir, perquè la gent ho sàpiga, distingir lo que és la sirena, el aparato que està protegit de lo que és la sirena del sonido. Sonido, llei autonòmica de 10 de la nit a 8 del matí, no pot fer sonidos forts. Esta sirena, evidentment, incompleix això, ¿vale? I ja està, no n'hi ha més. Si voleu que se pelee per recuperar-la, per una exenció de la normativa autonòmica, per lo que siga, però ho farem. A través d'una comissió farem un informe, farem el que tenia que fer. Però, per tot repetir, jo com a alcalde no puc anar en contra de la llei. És que ningú ha demanat això. És tan simple com això. Torno a repetir, l'opció nostra és muntar una comissió i en aquesta comissió tratem tots els temes de sonido, problemes que tinguem, que en este poble pareix una tonteria, però n'hi ha molts. Entonces, fem això. Aprovechem aquest moment per fer això, agarrar una comissió, sentar-nos tots, que hi hagi representants polítics, que hi hagi policies locals, que hi hagi tècnics, i agarrar tema a tema, veure els informes i fer una valoració i decidir. Perquè en aquest cas no siga sols una decisió d'alcaldia, sinó que tingui una decisió que estigui consensuada i evitar en el màxim possible que les coses se desmadren o que arrel de problemes de soroll acaben sent problemes polítics. I ja t'he dit que el tema d'aquesta comissió puguem parlar de moltes altres coses. Una de les coses que no acaba de respondre i sí que m'agradaria que mos ho explicara és per què no se van donar explicacions en el seu moment, per què no es va informar a la gent de que anava a prendre aquesta decisió, que crec que haurà generat comprensió en tots, si haver estat ben justificat i ben informat, i per què s'han esperat a que passats 6 mesos la gent tingui que forçar un pleno perquè es parli del tema. Jo faria la pregunta al revés. Per què el Partit Popular no va tenir els 30 segons suficients per agafar un telèfon i preguntar? Perquè ho han fet moltes vegades i mos ignoren. No, no és de veres. Perquè estem cansats de que ignoren a l'oposició, de que no en facin partícipes i de que aquesta sigui la seva actitud. No, plorar no, és que la realitat és eixa. És dir, davant d'això, una oposició normal haver preguntat. I per què? Perquè ahir estava explicat, se va explicar molt bé en l'argumentari. No. És dir, bàsicament perquè no se generarà un efecte multiplicador. I això no mereixia una explicació pública que haurà igual aquetat més els ànims? O augmentat els ànims en altre lloc. I pretenien que ningú diguera res. No, jo dic això, jo simplement t'estic dient que nosaltres en el seu dia vam prendre davant d'una problemàtica una decisió. Vam donar una explicació i punt. I tu ara mateix t'has esperat 6 mesos, perquè ara mos convé, no mos convé. 6 mesos per fer una cosa que bàsicament estem veient clarament que no és res política, no és res, no? Estem veient clarament... No, han fet vostès que siga política. No. Això ha sigut responsabilitat seva. Si ho haurem fet bé, no haurem parlat d'això. La responsabilitat d'aquest tema és del govern municipal. Evidentment que és el que pren la decisió i el que pren les decisions en funció de les normatives. Normatives, torno a repetir, perquè quede clar, aprovades pel Partit Popular, que aquest Ajuntament i per el Partit Socialista i este alcalde apliquen davant d'una denúncia, pseudodenúncia, amenaça, el que vulguis dir-li. 14 anys sense complir-la. Com? 14 anys sense complir la normativa, segons vostè, en aquest cas. 56. Perquè vostè, és que vostè és alcalde des del 2011 i per tant des del 2011 la normativa ja estava en vigor i l'ha estat incomplint vostè
Ojo. Imagines. Hòstia, l'ordenança municipal l'ha aprovat el PP en 2001. No, l'autonòmica, en el 2002. 2002 autonòmica. Vostè entra en el 2011. De l'11 al 26, quasi 15 anys. Tots hem estat permitint això. Bé, però vostè també. Hasta què ha passat? Hasta que algú ha dit prou. Vale? I no estaven les coses fetes a temps. No estava la protecció de la sirena que tocava, no sabien buscar les alternatives que tocaven, ni per vostè ni per ningú altre, està clar. Però és que el que governa ara és vostè... Ningú crec que ningú d'alcalde s'ha trobat en aquesta dinàmica, en aquesta problemàtica mai. Dic jo, no sé, en el 65 pot ser, no? Vam anar a provar això, però poco más. Altra qüestió. Vostè ha dit que el toc dels quarts i de les mitges hores, això no té res que veure en el govern municipal, però el rellotge depèn de l'Ajuntament. Però no sé això quan s'ha llevat ni quan s'ha llevat. Van estudiar que tornen a sonar, perquè la gent és una queixa que ens ha fet arribar també i fins ara no s'havia plantejat. Si és de 10 a 6 del matí, és la mateixa problemàtica que la sirena. Dic jo, no sé. I com és possible que en tots els pobles de la Comunitat Valenciana, en la majoria d'ells, això soni... Ja t'he dit que no és de veres això. Que no és de veres això. Anem a la Vall d'Albaida, fem una ruta. de veres. Ja t'he dit que no. Vaja que no. En Montaverner tampoc. I després una última cosa que s'ha fet menció... A la Vall tampoc. Tampoc, no sonen per la nit, les campanes, ni les hores, ni les mitges, ni els quarts, ni res. Per cert, parlant d'això, una de les coses que s'ha comentat també així, que vaig comentar jo personalment moltes voltes, és que la primera consulta que van fer va ser a l'arxobispat. La primera. La primera què? Consulta. I va ser claríssim. O sigui, els arxobispats són els que més experiència tenen en tot el tema campanes, relonges, sirenes i companyia. I ho ha dit clarament. Diu, olvideu-se que la llei del ruïdo està per damunt de la llei patrimonial i això és impepinable. Clarament. Puguem anar amb moltes, Montaverner, València, on tenien per la nit, no són en campanes, jo que no, ni les hores, evident. Ara, si nosaltres com a poble volem anar en contra, doncs... Senyor alcalde, segons la llei, al final ens van a prohibir eixir de casa. Al final ens van a prohibir eixir de casa. A veure, així el que estem parlant és, anem a intentar... Estem parlant de 15 segons. De 15 segons que n'hi ha opcions per no llevar una cosa que és... No estem llevant res. S'ha llevat. Esteu manipulant una informació. No estem manipulant res, estem dient la realitat. Davant d'una denúncia, punto. I esperem que n'hi hagi més denúncies al respecte. O sigui, és tan simple com això. És tan simple com... A través de la comissió puguem buscar altres solucions, doncs les buscarem, ja està. Vale? I s'ha fet, sí, volia acabar en una cosa que s'ha fet menció per part del regidor d'Agricultura d'un text o d'una part del llibre de la història de la Pola del Duc, de l'historiador Abel Soler, i a mi m'agradaria fer una menció al respecte perquè crec que la part en la que explica la sirena és totalment lamentable que un historiador se prenga la llibertat de poder opinar d'aquesta forma tan descarada d'un element que és tan important per a la Pola del Duc. Jo no sé com en aquest moment es va permetre que es diguera tals barbaritats en aquest llibre que és de tots, perquè és que això ho pensarà ell que és de fora, però la gent de la Pola no pensa això de la sirena i crec que és totalment inapropiat. I com vostès això ho agarren de referència, jo voldria deixar menció que és totalment fora de lloc. Ho amagar referència per evitar fer un llistat dels comentaris en internet i en Instagram. Bàsicament per suavitzar aquests comentaris, no per res més. Una altra cosa... Ahir n'hi ha un comentari també de l'any 65. Una altra coseta. Respecte al llibre de història del poble, jo vaig tindre el plaer d'iniciar com a concejal en aquell moment l'estudi del poble per a que realitzara este llibre, però no vaig tindre la sort de poder-lo haver arribat a haver-lo acabat. Entonces, el que en aquest llibre s'ha ficat ni s'ha revisat ni s'ha mirat, perquè ahir s'han dit autèntiques barbaritats. I és el que estem dient, perquè o bé perquè l'historiador és de fora i no coneixia el que és la sirena en si, per això li sonava estrident, i això a nosaltres no ens pareix estrident. Entonces, són reflexions que n'hi ha que fer-se perquè en el seu dia, aquest llibre, el que el va portar al terme, no el va revisar.
perquè hi haurien eleccions entremig i se va canviar de partit polític. I ja està. I ja està. Perfecte, no. Ja dic, I ahí estan els llibres. el tema dels portals de llibres, per això... I ahí estan els llibres. Per evitar llegir els comentaris del Una altra opció és que ahí estan els llibres que són molt mal de repartir per conforme se va fer. O haver acabat jo, no n'hi hauria cap de llibre. Lo últim que sí que diria és convidar al Partit Socialista a que doni suport a la nostra proposta. En referència a la creació de la Comissió del Soroll, encara que no està dins d'esta proposta en específic, compartim que es constituïsca, no és incompatible en que s'aprovi la nostra proposta i que es tiri avant aquesta Comissió del Soroll per a resoldre molts problemes que hi ha en el poble en referència a això i simplement això, convidar-los a que donen suport a la proposta. Bueno, comentari més. Senyor Vicent, senyor alcalde, quan es va fer la suposta denúncia o la suposta queixa, es va presentar algun informe mèdic per la persona o les persones? No m'ho puc contestar? Home, en el que vam comentar, sí. Sí que se va aportar un informe mèdic? Informes jurídics, informes sanitaris i informes d'altres coses. No ho tinc així. Vale. Diferent argumentació entre tres bandes. Bueno, perfecte. Doncs passem a votació, si vulgueu. Vots a favor de la moció. Vots en contra. Com en aquest cas no està Francesc, tornem a votar. Vots a favor de la moció. Vots en contra. I per el vot de l'alcaldia, doncs, votar en contra d'aquesta moció. Bueno, moltes gràcies a tots. No, la comissió, vols que la votem ara? La creació de la comissió o discutim? Crec que és igual en un altre foro, en un altre ple. No, jo crec que la comissió ja es queda amb nosaltres, veure qui són els representants, i quedem demà mateix ho vegem i ja està, no hi ha problema. Ho està clar? Falta documentació al respecte. Vale, doncs perfecte. Doncs res, moltes gràcies a tots. Espero que ja queda prou clar el tema i ens veiem al pròxim plenari. Moltes gràcies.